Avui, el Fricandó Matiner. L'editorial d'avui, Guitarreta Maestro, la Pau de Pons. Avui us parlo de la xocolata. Ep. Vale? Perquè el 13 de setembre va ser el Dia Internacional de la Xocolata. És important precisar, per no generar confusió, que estem parlant de la pasta comestible feta de cacau. No, i us explico això perquè aquell dia diversos mitjans de comunicació van tornar a publicar una dada preocupant, que és la següent. La xocolata, tal com la coneixem avui en dia... Coneixem, eh? Coneixem. Sempre coneixem. Podria desaparèixer d'aquí poc més de 30 anys. Què dius? No. Sí. No. Si no hi posem remei, està previst que el 2050 s'hagin exhaurit les existències de cacau. Oh, no. Sí, senyores i senyors, això és així. L'augment de la temperatura i la falta d'humitat de les selves tropicals serien els responsables directes d'aquest desastre. Terror. I tot i que s'estan estudiant algunes solucions, només pensar que això podria passar... La idea de viure sense xocolata ens genera un profund mal rotllo i una sèrie de preguntes que són aquestes. Si s'acaba el cacau, com superarem les ruptures sentimentals? Clar, com ho farem, això? Claro. Ja. Ara tu et deixa la parella i automàticament omples aquest buit fotent-te un pot sencer de crema de cacau, que saps que no et curarà el mal d'amores. Però has vist que la Bridget Jones ho fa, eh? Sí. I a tu no t'importaria tenir un rotllete amb Hugh Grant. Claro, però claro. Penso que no, Hugh. Si realment s'acaba el cacau, què substituirà el pa amb xocolata dels nens quan surten de l'escola? De què farciran els croissants? I els donetes? Només n'hi haurà de nevados? Desapareixeran els bombons? No. I què passarà amb els gots de llet de Nesquik o Colacau que et prens de bon matí o abans d'anar a dormir? No. I les fondis, els conguitos, els KitKat? A l'estiu ja no podreu demanar un Magnum, eh? Hòstia, no. S'haurà acabat, eh? No. I us imagineu un món on triomfin les creps salades? No! No. Realment es fa difícil imaginar-se un món sense torrons d'arròs inflat, conguitos, lacasitos, ni ous Kinder. Els torrons. Només pensar que em tocarà afrontar la jubilació, el 2050, sense poder demanar un colant de postres a les excursions de la Imserso, em fa pensar seriosament en congelar colants a dojo per poder arribar feliç al final dels meus dies. Bona idea. Mireu que us dic que compraré un camió frigorífic i l'ompliré fins a dalt de colants, eh? Sí, senyor. Sí. Els congelaré. Des d'aquí, des del Fricandó, li demanem a aquel negrito de l'Àfrica tropical que no deixi de cultivar el seu cacau. Ja. Que el planti a un altre lloc, que posi hivernacles o un sistema de regadiu. Que a Catalunya l'ajudarem fent una manifestació sempre que aquesta no coincideixi amb l'11 de setembre. Ah, sí. Aquesta vegada, en lloc d'una ve baixa, podríem dibuixar una C de cacau o una X de xocolata. I hi podríem ser tots, perquè mentre les ideologies divideixen, tots, sempre més, estarem units pel nostre estimat cacau. Sí! Ah, que sí! President del cacau! Sí. Que no s'acabi el punyetero cacau, que el plantin més amunt. Hola! Barack Obama, tu ets, tio. Doncs aquesta és una mica la idea del pitet d'avui, del Fricandó Matiner. Són les 8 i 6 minuts. Una notícia dramàtica. M'ha entusiasmat el teu pitet. La notícia m'ha entristit, però el pitet m'ha entusiasmat. Què és el que t'ha agradat més del pitet? Aquell toc que hi poses, aquella passió. Connectes amb l'espectador. Això és molt bo. L'espectador. L'oient, sí. Així és. I si s'acaba el xocolata, s'armarà un bon cacau. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.